Llibre d'Ester, capítol 9, versets del 20 al 32 i capítol 10, versets del 1 al 3. La festa dels Purim. Mardoqueu va escriure la relació d'aquests fets i enviar cartes als jueus de totes les províncies de l'imperi de Xerxes, tant els de prop com els de lluny, i ordenava de celebrar cada any els dies 14 i 15 del mes d'Adar per commemorar que en aquests dies els jueus s'havien desfet dels seus enemics i que aquell mes havien passat dels planys a l'alegria, del dol a la festa. Durant aquests dies s'havien de celebrar festes i convits i havien d'obsequiar-se els uns als altres amb regals i fer-ne partícips als pobres. Així doncs, els jueus van acceptar de continuar això que ja havien començat a celebrar, tal com Mardoqueu els havia escrit. Perquè Aman, fill de Medata, l'Agagita, l'enemic de tots els jueus, s'havia proposat exterminar-los tirant el pur, és dir, els daus de la sort, i així confondre'ls i eliminar-los. Però quan el rei se'n va assabentar, va manar per escrit que el mal tramat contra els jueus recaigués sobre aquell home. Aman i els seus fills van ser penjats a la forca. Per això, aquests dies s'anomenen Purim, del nom de Pur. I per això, seguint les instruccions d'aquella carta i segons el que havien vist i el que els havia succeït, els jueus van instituir una festa i acceptaren de celebrar-la cada any, ells, la seva descendència i tots els qui s'adherissin al judaïsme. I no deixaran de celebrar aquells 2 dies de la manera indicada en la carta, d'acord amb les dates fixades. Així, recordant i celebrant aquells dies de generació en generació, en cada família, en cada província i en cada ciutat, els jueus mantindran sempre la festa dels Purim i els seus descendents en tindran un record que no desapareixerà. La reina Ester, filla d'Abihail, i Mardoqueu el jueu van confirmar per escrit amb la seva autoritat la festa dels Purim una segona vegada i enviaren cartes a tots els jueus de les 127 províncies de l'imperi de Xerxes augurant-los una pau autèntica i instituint la festa dels Purim en els dies fixats, tal com els havien ordenat Mardoqueu el jueu, la reina Ester, i tal com ja s'havien compromès a complir ells mateixos i els seus descendents en tot el que pertocava als dejunis i els planys. Totes aquestes prescripcions d'Ester instituint la festa dels Purim consten en aquest llibre. El rei Xerxes va imposar treballs públics als habitants de l'interior i als de les regions marítimes. Les gestes excepcionals del rei i el seu valor, com també el relat exacte de la grandesa de Mardoqueu, que havia estat enaltit pel rei, tot consta en la crònica dels reis de Mèdia i Pèrsia. Mardoqueu, el jueu, era en efecte el segon després del rei Xerxes i era molt considerat entre els altres jueus. Tots els seus germans l'apreciaven, sempre havia procurat el bé del seu poble i havia augurat la pau a tots els del seu llinatge.